està vora riu, no li penses collir res. A quanta cabes viene per el botifarate? En la il·lusió feta, treballem la terra en gran interès. Per quan vinga un dia de festa, dir-li a la companya, així està el meu mare. I a la sombra de les figueretes matem els pollastres i mos desmengem. Després a la banda les cançons s'entonen i acaben la festa agarrant mis pes. I a la sombra de les figueretes matem els pollastres i mos esmengem. Podem anar? Podem anar. Demà n'hi haurà l'exposició. No può parlare, una volta che non sono capace impressionante Aquí més, mira, aquella és el segurata del Caliput. Ja està parlant de Emili, ja acaba de ser segurata allà. Algunes paraules. Paraules. Que no lo saque, que lo tenga marcado. Jo vull fer una foto d'Emili. Mira-la, ahí la tens. Jo també, Què vols? La farmàcia ja estarà tancada, no? Què va dir? La farmàcia diu que... Ja salen 8 i mitja, ja, però que gusta la dansa i Rebeca està ahí, ja processa tot. Els amigues. Que vam, no? Patri, ¿estás taula d'ahir? Jo només hi quatre, que no... Jo no hi era. Tarda molt? No he sigut. Voy a hacer la mano. Voy a hacer la mano.
La pega para que cuando la corte se quede ahí pegada. Ahora abre la boca. Bueno, El cambio de temperatura. Estaba ya muy frío. Muy bien. Mira, mira Jordi, ja carregat. Compra maldo. Le compré un tambor que havia vist primer. Ara un any aquí al final de tambor.
apartando. Sí, anem a parlar amb un...
Més trossos? Està bé, no? No, però no notava això. Sonava sentida. Sonava? Però notava una mescla ahí entre dolça dolçaina, penyal i fac i dansar. Una mescla. Què és això? No has vist? Ara està el botifarra, provaré. A dansar. Y si pot incorporar-ho a algo, pues sí.
que le he hecho unas tapas. Però obert. Què passa? Què passa? Què passa? I què, tot bé, Andrés? Sí, molt bé. I esperant la volteta. Molt bé. Porta bé o què? No, no molt. Quantes té ara? 3 mesos. Encara res. Encara no he anat. Vamos a hablar. ¿Y va a estar todo bien? Después lo veo. No te más felicidad. Porque puedo decir una alegría. Això però no se t'olvida, perquè diuen que se t'olvida. Ara tornem. Amb avorroner. Ara tornem. Ara tornem, volem, Se t'olvida? un poquito. Ya te recuerdo igual. No te'n recordes? Quan ho penses, segur. 50 va la falda. 20 tu contador y 10. Ara eixireu en internet. Ah, mira. ¿Dónde lo pones? YouTube. YouTube ponéis Mercado de Genovés. Oye, por aquí tenéis alguien en internet que me dé la contraseña. No puedo entrar a ninguno aquí. Hay uno por aquí que tiene El wifi. el wifi, no puedo entrar. Ah, eso ya no lo sé. No soy de aquí. Ya. Què? Agáchate un poco y que se vea la parte de arriba. Eso Está muy bonito, mira ahí el pollo frito, la babilla y todo eso. A mí no me saca, que se te rompe la no, cámara. tú ya no sacas, tú ya no sales.
formatges, el mercat medieval i tradicional. Veniu a gastar-se els quartos, que així tenim de tot. Bisuteria, xoguets de madera, pernils, formatges, xocolata, tenim de tot. Deixeu-se estar de Carrefours, de Mercadones, d'Eroskis i de tot. Veniu a comprar així els negocis tradicionals de sempre. Teniu així de tot, que voleu vitamines, pernil i formatges de tota la vida. Voleu comprar als xiquets, xoguets de madera, algo per la dona o per la filla, artesans del vidre. Així aneu a trobar de tot. Gasteu, gasteu, que si no jo no cobraré. Així que, ale, a disfrutar, que això és digne de veure. Voteu-me pel calde. Veniu i gasteu i veureu que bé que s'ho passareu. Ale, mone! Artesans que fan pilota valenciana. Aneu a trobar de tot. Veniu i gasteu-vos els quartos, que si no jo no cobraré. Que bé que se'n passeu gastant així en este mercat. Ale, a disfrutar.
Hòstia. Okay, Annette. Okay, bye. Bye.
sempre, s'han tocat la pilota. Ara ja ha tocat molt la pilota. Ja feia alguna pressa rara, però ja ha tocat molt la pilota. I el Jorge ja ha tocat molt. Esto es molt ¿Después qué? ¿Después con la carrera?